favor, replega la caca. Que les arrepleguen perquè si no ho embrutaran tot. Sí. Us ho diem, per favor, no? Ho diem educadament. Que no se deje nada de cacas. Sí, o que si no olera todo mal y que hay que hacerlo porque si no todo estará sucio. O li poden dir, tens que replegar la caca, que no es pot deixar ahí, això està molt mal. I per favor, al principi. Ho diem educadament. Bien, pero si no nos hacen caso, después se lo decimos enfadados. ¿Podéis recoger las cacas? Que no las recogéis. Y después, recoger las cacas, que si no estará todo muy sucio. Per favor, pots replegar les caques, és que si no ho embrutes tot. És que si no s'embrutes tot el carrer i pareix que sigui una cotxineta. No. Eso sí que no. A mi em donaria pena, jo no l'abandonaria. Ni jo. Això me donaria pena. Si el comprem es para al tindre hasta que nos moramos. ¿Se puede morir de hambre? No. Ah, sí. No, tiene una protectora o algo, yo qué sé. No. Lo vimos en ¿dónde? En Bedama. Ah, sí, en Bedama. Bedama. Perquè fa molts anys que ho cuides i ara el deixes abandonar per ahí. Ja. I si l'atropellen? I es mor. Sense amor. No, sense menjar i aigua. Jo no tinc gos. Sí, se va morir. Jo tinc tortuga. Jo en tenia 3, mira. Jo en tinc 4, mira, tenia tortugues i les vaig donar a la meva tata. Tenia un gos que se va morir. Jo tenia pupis de cera. Deixa'm parlar. Bedama. Protectora o algo que se el queden. Hasta que vulga uno. Una família que el vulga eixe que se l'emporte. Tenia un gos que se va escapar que ara ja ha tornat perquè s'estava buscant nòvia. I ja té fills, crec. Bueno, no ha vingut, però crec que ja té fills. Bedama. I mira, si es perd, si el troben per ahí perquè s'ha perdut, si porten el xip, ho miren una cosa i criden i se l'emporten. I tinc un gos que ni més s'ha escapant, que ni més a port, que té 1.100.000 anys. Deixa'm parlar!